El Sénia no és frontera, ho demostra la mancomunitat de la taula del Sénia, que a hores d'ara representa un oasi enmig de l'actual tsunami polític. Amb el nou any hi ha relleu a la presidència. L'alcalde socialista de Traiguera, Javier Ferrer, substituís l'alcalde popular de Sant Jordi, Ivan Sánchez. Crec que la mancomunitat està per damunt dels colors polítics, ho demostrem contínuament, som exemple en qualsevol administració o reunió o taula que ens reunim. Tot el món se queda assombrat d'aquest consens absolut en qualsevol presa de decisions i en qualsevol tema, no només en el tema del patrimoni, i crec que això és el que dona més valor si cap a la mancomunitat de la taula del Sénia. En el moment que són 27 pobles de 3 comunitats autònomes diferents i de diferents partits polítics, evidentment, no, perquè com sabeu, cada any o cada 4 anys quan hi ha eleccions pot canviar el signe polític d'un poble i no per això crec que cap poble ha tirat atrás aquest projecte de continuar en la taula del Sénia. Al territori Sénia hi ha més de 5.000 oliveres monumentals catalogades. La posada en valor i la protecció dels espolis continuats serà una de les línies d'acció enguany. La competència és autonòmica i mentre que a la part valenciana s'ha ampliat la protecció dels 6 als 3 metres i mig de diàmetre, a Catalunya encara s'ha d'acabar de tramitar la proposició de llei al Parlament. Lo que se demana en esta proposta de llei que està presentada és que se protegisquen totes les que tenen més de 3 metres i mig i, a més, esta llei contempla altres coses, com per exemple també més temes paisatgístics en el que se contempla que una finca en què la majoria o el 60% de les oliveres que són monumentals, si són monumentals, automàticament quede protegit tota la finca o tot este paratge. I també se contemplen altres coses molt interessants com és les contraprestacions econòmiques per mantenir aquestes oliveres en el seu territori, en la seva zona. Actualment, el mecanisme de protecció és via exemplars concrets. És el cas de la Farga 1 i 2 a Ulldecona i el Parot d'Horta de Sant Joan. També localment és l'opció per la que han optat municipis com la Ràpita i Ulldecona i el que farà Alcanar, amb una desena d'oliveres mil·lenàries catalogades al terme. En les properes setmanes s'ha d'elevar al plenari la proposta per declarar-les arbres d'interès local. Pensem que com a administració és una tasca de responsabilitat iniciar un procés de protecció de les que tenim, en aquest cas, al nostre terme municipal catalogades. No? En paral·lel, una campanya iniciada per l'exregidor tarragoní Paco Zapater ja acumula 98.000 signatures que seran portades al Parlament. Amb un pressupost de 470.000 euros, l'ocupació i el turisme seran altres eixos d'actuació de la Mancomunitat de la Taula del Sénia per enguany. Un dels projectes estrella és la senyalització i promoció del camí fluvial paral·lel al riu Sénia. Ja es poden recórrer 50 quilòmetres entre la Font de Sant Pere i Sol de Riu. També es vol iniciar un projecte similar al riu Cérvol i posar en valor les construccions de pedra en sec.